Volem començar agraint al Parlament de Catalunya que avui ens aculli a la presència dels diputats i diputades que ens acompanyeu i ens doneu suport. I també volem agrair als mitjans de comunicació que siguin avui aquí, perquè creiem que és important que aquesta realitat arribi a tota la ciutadania. Per a aquells que encara no ens coneixeu, som el Sindicat Català de Treballadors Públics, SICAP, un sindicat de l'àmbit de justícia a Catalunya, en representació a les juntes de personal, nascut a l'any 2018 com a resposta a una necessitat concreta. Defensar els treballadors i treballadores temporals que es trobaven en situació d'abús de temporalitat i frau de llei i contribuir a la millora del servei públic de la justícia a Catalunya. Van néixer perquè nosaltres no parlaven en nom d'aquest col·lectiu. Nosaltres érem i continuem sent aquest col·lectiu. Són treballadors i treballadores de l'Administració de Justícia a Catalunya, que van viure en primera persona aquesta situació i precisament per això van decidir organitzar-nos per defensar uns drets que consideraven desatesos. Amb el pas del temps, aquest projecte va créixer i el 2023 va donar lloc a l'actual SICAP. Però SICAP no és un fi en si mateix. SICAP és un instrument per defensar unes persones i un model d'administració de justícia estable, eficient i arrelat a Catalunya. Per entendre per què avui som aquí, cal recordar una qüestió essencial. La justícia com a servei públic a la ciutadania no es pot entendre només des de la perspectiva dels jutges, magistrats i fiscals. Darrere del funcionament diari dels jutjats hi ha lletrats i lletrats de l'Administració de Justícia. Estan els cossos generals, els metges forenses i els cossos especials. Són professionals que cada dia sostenen l'activitat dels òrgans judicials i molts d'ells a Catalunya ho han fet durant anys en una situació de temporalitat. El Parlament de Catalunya ha escoltat aquesta realitat. El Parlament de Catalunya ens ha escoltat. En primer lloc, el passat 1 de juliol, en l'aprovació d'una moció, el redactat del qual va ser elaborat per SICAP i registrada i defensada pel grup parlamentari de Junts. Gràcies. Que insta el govern a adoptar mesures per protegir el capital humà de l'Administració de Justícia i afrontar la situació de temporalitat que tenim. Posteriorment, el passat 16 de juliol, a instàncies de Esquerra Republicana de Catalunya, al que també donem les gràcies, la Comissió de Justícia va aprovar una proposta de resolució que insta el govern a sol·licitar el traspàs de les competències de gestió del cos de lletrats i lletrats de l'Administració de Justícia a la Generalitat de Catalunya. Davant d'això, la pregunta és clara. Què pensa fer el govern per donar compliment a aquests mandats parlamentaris? Perquè els mandats del Parlament no poden quedar en declaracions d'intencions, han de convertir-se en decisions, actuacions i solucions reals. Fins ara, la realitat és que el Parlament ha fet el pas. El govern encara ha de concretar com pensa actuar. El Parlament ja s'ha pronunciat, ara és el torn de la Generalitat. A dia d'avui continuem esperant que el conseller de la Presidència, el senyor Dalmau, ens concedeixi la reunió que hem sol·licitat en dues ocasions, la darrera d'elles aquesta mateixa setmana, sense haver rebut encara cap resposta. Considerem, senyor Dalmau, que aquesta reunió és imprescindible perquè encara som a temps d'evitar decisions que podrien tenir conseqüències irreversibles. No demanem aquesta reunió per fer una fotografia institucional, per puro postureo. La demanem perquè encara som a temps de trobar solucions i evitar les conseqüències irreversibles que pot generar una pèrdua massiva del personal en l'experiència als tribunals catalans. Estem parlant de persones que han treballat durant anys a l'Administració de Justícia de Catalunya, persones que coneixen el territori, els sistemes propis, la realitat dels jutjats i que viuen i es desenvolupen la seva tasca també en català. La pèrdua d'aquest capital humà no només tindrà un cost econòmic, molt important, també suposarà perdre anys de formació, experiència i coneixement acumulat. També tindrà un impacte directe en el funcionament del servei públic, perquè una administració de justícia necessita estabilitat, coneixement i vinculació amb el nostre territori. Per la pèrdua d'aquest personal tindrà unes altres conseqüències que van més enllà de la situació laboral i de les persones afectades. Catalunya és sovint la porta d'entrada a l'administració de justícia, però no sempre aquest és un destí estable. Els processos actuals no garanteixen que les places quedin ocupades per persones amb vinculació i coneixement de la realitat catalana, fet que dificulta l'arrelament i la continuïtat d'aquests grups. Si no són capaços de retenir personal amb experiència, coneixement del territori i compromís amb el servei públic, el resultat serà una administració de justícia amb menys arrelament a Catalunya, més memòria institucional i més capacitat per donar resposta a la realitat del nostre país. Una administració amb més dificultats per complir plenament el mandat constitucional d'atendre el ciutadà en la seva llengua, amb més coneixement del dret cívic català, amb més vinculació amb operadors jurídics del territori i amb més voluntat de permanència.
perquè una administració de justícia no és només una estructura organitzativa ni un conjunt de places cobertes. És un servei públic que necessita persones amb experiència, persones amb coneixement i compromís. El nostre acomiadament pot ser el pa d'avui, però serà la fam de demà. El que està en joc no són només llocs de treball, el que està en joc és el futur d'un servei públic essencial. I darrere d'aquesta situació hi ha persones concretes, companys i companyes amb 10, 15, 20 i més anys al servei que avui viuen amb la incertesa i la preocupació de quin serà el seu futur. Nosaltres continuarem defensant una solució, continuarem treballant perquè encara som a temps, perquè el que avui està en joc no és només el futur de centenars de treballadors i treballadores, el que està en joc és també el futur de la justícia que volem per a Catalunya. Moltes gràcies. Restem a la vostra disposició per respondre totes les preguntes que considereu oportunes.